La mentoria és una eina d'intervenció social que es fa servir per tal d'ajudar a persones que estan en una situació de dificultat a superar aquesta situació de dificultat i estar en una situació millor. Normalment els programes de mentoria impliquen a nens o a joves en situació de vulnerabilitat o de risc social i a persones voluntàries, adults, que els hi fan de mentors. Nosaltres a Punt de Referència fa 14 anys que portem un programa de mentoria, que és el programa Referents, en el que impliquem a joves que bé han sortit del sistema de protecció d'infància, que han estat tutelats mentre eren menors d'edat, que no compten amb referents naturals més enllà dels professionals que treballen amb ells, i a persones voluntàries, persones adultes, amb una situació d'estabilitat, que vulguin acompanyar el jove en aquest procés de creixement. Vam començar amb joves extutelats, després ho vam ampliar també a joves tutelats en l'última fase de tutela, i a dia d'avui també tenim molts joves que, malgrat no han estat tutelats mai per l'administració, amb 18 anys es troben en una situació de molta vulnerabilitat social, no poden comptar amb la seva xarxa familiar, no tenen referents naturals, més enllà dels professionals que els atenen. La mentoria és una eina molt vàlida per tal de millorar els nivells educatius d'aquells infants i d'aquells joves que participen dels programes. I això per què? Doncs perquè si estàs acompanyat per una persona que et motiva, que t'orienta, que et dona recolzament, inclús amb els deures, que posa unes expectatives sobre tu, que tu pots fer, tu pots arribar a treure't aquell curs o aquella qualificació, doncs tu millores. També s'ha vist que la mentoria és útil per tal d'evitar conductes de risc, que aquells infants o joves que tenen mentors tenen menys possibilitats de caure en situacions de violència, de caure en situacions de delinqüència, tenir embarassos o maternitats no desitjades, projecte Rossinyol, que involucra infants de famílies nouvingudes i amb dificultats socials amb estudiants universitaris. Aleshores, aquests estudiants universitaris donen suport al jove no només en temes de formació i educatius, sinó també els hi fan una mica com de germans grans, i al cap de setmana potser els acompanyen a visitar no sé quina exposició que hi ha no sé on. I aquesta relació també s'ha vist que afavoreix molt que aquests nanos canviïn les seves expectatives formatives, que tinguin més empenta a l'hora de tirar endavant els estudis i que també ampliïn la seva xarxa de relacions, més enllà de la seva família i dels seus amics. El Projecte Coach, que és un projecte que involucra joves que no han superat l'ESO, i professionals de grans empreses que els hi fan de mentors durant un període de temps limitat, amb uns objectius molt determinats. El que s'intenta és que aquell jove vegi que és molt important el seguir-se formant, es motivi per reprendre els estudis i que pugui tirar endavant aquests estudis, i el voluntari també se l'implica en aquest projecte de millora curricular del jove i de millora de les seves possibilitats al final de trobar feina. Són 3 projectes que s'han avaluat i que l'impacte es va avaluar a finals de l'any passat i es va veure que eren projectes vàlids, molt vàlids, per tal que els joves que hi participaven o els nens que hi participaven poguessin millorar en temes educatius, és a dir, poguessin millorar les seves competències, les seves habilitats, i també la gestió de les seves emocions, i també poguessin ampliar la seva xarxa. I tot això el que afavoreix és que tenim gent més capacitada, nens i infants més capacitats, més motivats, que se senten també més acompanyats.